Tindrà 30 segons per presentar-se davant l'audiència. Començarem ja. Molt bé, bona nit. Molts de vosaltres ja em coneixeu, soc una persona que ha estat implicada en moltes entitats del municipi, especialment a les AMPAs de les escoles, al centre excursionista. He participat en molts actes culturals com organitzar la festa de Sant Jordi que organitzen les escoles, la Rebuda del Flam del Canigó, la Transcorredor de BTT. Això és el que coneixeu molts de vosaltres, però potser el que no sabeu és que fa 9 anys que visc a Dosrius. Vaig triar Dosrius per viure perquè em satisfà, tinc 3 fills i experiència en gestió empresarial. S'ha acabat el temps, senyor Bosch. Moltes gràcies. Bé. Posant la carrerilla i... Molt bé. Seguirem ara amb el senyor Joan Serra, cap de llista del GIR, Gestió Independent de Recursos. Bona nit, senyor Serra. Quan vulgui, espereu un momentet i us dono la paraula quan ja cliqui i aprofiteu fins al darrer segon. Doncs, quan vulgui, senyor Serra. Bona tarda, la majoria em coneixeu, Joan Serra Serrapinyana, direcció empresarial, i per escalfar el tema començarem dient que la campanya no és neta. Es fan enquestes on s'anomenen candidats a la mateixa, dels quals jo no he format part. Per tant, aquest tipus d'anàlisis conduïts a segons quin tipus de gent no són correctes, a més, provoquen confusions que no S'ha acabat el temps, senyor Serra. Moltes gràcies. Continuarem donant pas al senyor Salvador Corbalán, cap de llista... No sé, però de passo ja li he mentit una altra vegada. Cap de llista per al PP. Bona nit, senyor Corbalán. Quan vulgui continuar. Bueno, molta gent em coneixeu. Jo soc el regidor de la brigada municipal. Aquests 4 anys hem estat treballant colze a colze amb el PSC, fent coalició de treball per a aquest municipi. Una coalició que ha sigut molt fructífera per nosaltres, ja que hem après molt del partit que governa, i no obstant, nosaltres volem presentar-nos una altra vegada per a continuar la tasca de treball en tot el municipi. Gràcies. Gràcies, senyor Corbalán. Ha estat perfecte. Donarem pas al senyor Antoni Valls, cap de llista per CiU. Bona nit, senyor Valls. Bona nit. Quan vulgui pot fer la seva presentació. Perdó. Jo soc Antoni Valls, soc advocat de professió, represento el grup municipal de CiU en aquesta última legislatura, tinc un fill, tinc vinculació amb Dosrius i Callamàs pràcticament des que vaig néixer i treballo a Mataró i ho donaré tot per aquest poble. Moltes gràcies. Continuarem ara amb la senyora Judit Coll, cap de llista del grup La PAC. Senyora Coll, bona nit. Quan vulgui, pot començar. Bona nit a tothom. El meu nom és Judit Coll, tinc 42 anys, estic casada, tinc 2 fills, soc diplomada en Relacions Públiques i Publicitat i soc empresària. Actualment tinc una empresa discogràfica i editorial musical aquí a Dosrius mateix. Des que vaig venir a viure a Dosrius fa 13 anys em vaig iniciar amb el contacte social a través de diverses entitats, però principalment a l'AMPA de l'Escola de Castellanes. Des d'aquesta situació vaig començar a muntar la PAC per tal d'intentar gestionar de diferent manera. Moltes gràcies, senyora Coll, s'ha acabat el temps, però... Bé, acabem la primera ronda amb el senyor Josep Jo. Bona nit, senyor Jo, cap de llista del Partit Socialista Català. De fet, tenim 2 caps de llista, senyor Valls i senyor Jo. Les altres són nous caps de llista. Senyor Corbalán. Doncs, quan vulgui, pot començar. Bona tarda a tothom. Josep Jo, 16 anys d'alcalde, i aquí en aquesta taula hi haurà el futur alcalde o alcaldessa, senyor Judit Coll, sortit de les properes eleccions del 24 de maig. Hi ha una gran notícia. Aquests 16 anys d'alcalde, l'economia de l'Ajuntament està tota en semàfors verds, superàvits,
de tota 5 mena. segons. Per tant que han d'estar contents, que els hi deixarem un ajuntament Gràcies, senyor Xó. digne. Sap greu tallat en brusc, però és l'única manera de realment